Arribats a Sant Martí de Tous, trobem taula parada a l'Ateneu. Agafem forces amb un bon entrepà de pernil i no hi falta el vi, l'aigua i el cafè amb llet. En aquest acollidor Ateneu també hi dinarem. Ens hem arribat a Igualada, lloc on el visitant pot contemplar el Museu de la Pell, l'església de Santa Maria, l'Ajuntament, el convent i església dels Caputxins, el campus, la ratafia, la plaça Arcada, el carreró de Sant Roc i altres edificis emblemàtics. Però el que ens ha mogut a prendre part en aquesta excursió ha sigut la visita guiada a l'asil del Sant Crist o llar del Sant Crist. L'asil del Sant Crist, o llar del Sant Crist, és un singular edifici emplaçat al Pla de Sant Agustí. Ocupa una illa sencera entre els carrers de Milà i Fontanals, Prat de la Riba i Sor Rita Mercader. Tant per les dimensions monumentals com per l'exuberància arquitectònica, és un dels elements més singulars de la capital anoienca. Forma part de l'Inventari del Patrimoni Arquitectònic de Catalunya. És un edifici de planta i 2 pisos, amb una torre a la façana principal. En el bell mig de l'edifici trobem el claustre. Adossada a l'edifici l'església, que té forma de creu grega, creuer, arcs parabòlics i coberta amb cimbori. Tot l'edifici és construït en pedra i també la pedra és emprada com a element decoratiu. A nivell estilístic observem una barreja: romànic, gòtic en els arcs ogivals, àrab i allò típicament modernista. La construcció de l'edifici va començar l'any 1931 a partir d'una donació efectuada per les germanes Magdalena, Dolors i Concepció Castells, membres d'una influent família de mecenes locals relacionada amb la corona. Va ser construït durant la Guerra Civil, amb l'excusa d'anar destinat a biblioteca. Entre el 1936 i el 1939,
La Guerra Civil Espanyola va interrompre'n les obres, que no van finalitzar fins a l'any 1941. L'asil fou inaugurat pel mossèn Amadeu Amenós i Roca. El 1943, els representants de les legatàries van emprendre les gestions destinades a convertir el conjunt arquitectònic en residència per la tercera edat. Actualment n'és titular l'Ordre de les Germanetes dels Ancians Desemparats. L'edifici de l'asil respon a un projecte de Joan Rubió i Bellvert, deixeble d'Antoni Gaudí. Tot i que les línies bàsiques són pròpies del modernisme, es tracta d'una construcció tardana i eclèctica que integra diferents formes de l'arquitectura popular i tradicional catalana.
La congregació de les Germanetes dels Ancians Desemparats va ser fundada a Barbastre, Osca, el 27 de gener de 1873 pel sacerdot Saturnino López Novoa i la mare Teresa Jornet Ibars. La fundadora va ser canonitzada per Pau VI en 1974. La fundadora és natural d'Aitona, Lleida. Acabada la visita a l'asil, fem camí cap a la xocolateria Box per fer un tastet dels seus llaminers productes. Tornem a Sant Martí de Tous. Sant Martí de Tous, o simplement Tous, és un municipi de la comarca de l'Anoia, al límit de la Conca de Barberà, i a 10 quilòmetres de la capital de comarca, Igualada. Visitem l'església parroquial de Sant Martí de Tous, que està protegida com a bé cultural d'interès local. Àmplia construcció de la fi del segle XIX d'una sola nau, beneïda el 1894 pel bisbe Morgades i bastida damunt d'una església gòtica, de la qual només resten vestigis i que al seu torn fou construïda sobre una capella romànica. El temple conserva un sarcòfag de pedra del segle XIV amb una notable estàtua jacent que suposa que correspon a Bernat de Tous, mort l'any 1355. Davant de la plaça trobem una creu de terme gòtica. El temple és de pedra revestida. La façana és molt senzilla i bastant geomètrica. Té un rosetó decorat amb un vitrall d'aquest segle. El campanar, de torre quadrada, té una finestra a cada costat i està coronat per una barana. Es conserven restes de l'antiga església gòtica, construïda al seu torn damunt d'una capella romànica. El castell és actualment un gran casal residencial, fortificat, molt restaurat, considerat bé cultural d'interès nacional.
La seva història ens remet al segle X. L'edificació actual és bàsicament gòtica. Es pot visitar cada segon i quart dissabte de mes amb guia. Anem a dinar a l'Ateneu, també gaudirem de ball i espectacle i d'un berenar amb castanyera, castanyes, boniatos i panellets.
Como si fuera la noche.